Iep. Yeeey! Benvinguts i benvingudes una setmana més als Listillos. L'home ha arribat a la lluna, no hi ha arribat, no ho sabem. El que sí que sabem és que els de Gurú, mi villano favorito, la pel·lícula 2, hi arriben a la lluna, Pau. I arriben a la lluna. I el Tintín també, de fet, hi arriba a la lluna, no? O això sembla, de fet hi va arribar abans que l'Armstrong i tot. Astre de silenciar els mòbils, assegurar-nos que ens silenciem els mòbils, jo també me'ls silencio. Sí. I donarem pas a una mica el repàs de com ha anat la setmana. Com ha anat la setmana, Martí? Què t'expliques? Doncs aquesta setmana molta feina, tot i que això ja no és una novetat en la meva vida. La novetat és que no em renoven, així doncs tothom que estigui en el xat i tingui una empresa i busqui una persona molt treballadora i molt espavilada, aquí estic, Martí Moraneta, per servir-vos. Ens envieu un directe amb el hashtag feina per Moraneta. Encara es pensaran que només fem això per buscar-li feina. Comencem parlant d'això. De fet, aquesta setmana ha sortit el tercer quadrimestre que retrata l'ocupació, les taxes d'ocupació durant aquesta setmana, durant aquest tercer quadrimestre, i l'atur juvenil, l'atur fins als 25 anys, és el 40% i triplica la segona franja d'edat, que és just la següent, que és una cosa a tenir en compte, està bé, i crec que és també una cosa a tenir en compte quan fas vídeos criminalitzant els joves, doncs que ja també estan afectant, no? Bueno, no sé. A mi em cabreja una mica aquests vídeos, no sé si tu els has vist, els diferents vídeos que han fet. I, doncs no els he vist, la veritat. Doncs són, ja te'ls posaré, però són vídeos d'intentar com assimilar que els joves som irresponsables i que els nostres familiars estan morint per culpa nostra, Cuidado. Que òbviament hi ha gent que és irresponsable, però quan tenim això, la taxa de desocupació molt heavy, tenim marmada mentalment, estem una mica xocadets, com tothom, però fa una mica de mal quan ho sents arribar, no sé, a mi sincerament em fa una mica de mal, la veritat, perquè ara mateix la vida és veure 5 persones en una setmana, com a molt, fora del nucli familiar i de feina, i aleshores, doncs, sap una mica greu que passin aquestes coses. Altres coses d'aquesta setmana, doncs, hem tingut el Trumpi, no?, i el Biden, ha semblat... Mucho radio. Ha semblat molt important, una mica important era, hem vist que... Jo ho he escoltat molt, per la ràdio. Sí? Molt per la ràdio. I la meva opinió sobre aquest tema és important per al desenvolupament del món? Potser més del que em penso. M'interessa? Poc. Canviarà la meva vida qui guanyi de president dels Estats Units? No ho crec. No. A veure, és veritat que, doncs, si et posen a triar, doncs prefereixes el Joe Biden que el Trump, no? Però és com si demanessis triar entre una pizza de pinya i una pizza d'excrements, doncs suposo que prefereixes la pizza de pinya, no? Cuidado que ens estem movent en uns temes molt polèmics. Polèmics? Avui venim a buscar polèmica amb les teories conspiratòries. Estic segur que algú del xat diu posa'm un dos de merda. De pizzas, Estic segur que algú del xat diu posa'm un dos de merda. Abans que de pinya, N'estic convençut, Sí, també hi haurà gent que dirà, no, la pizza de pinya m'agrada, també hi ha gent que li agrada el Biden, no passa res. Tot compta la vida i ja s'ha de dir, mira, per exemple, la primera persona que no li ha agradat que es faci comentari de pizza de pinya. Aquí tampoc venim a fer debat d'això, no venim a parlar, no et preocupis, Vivo. Volem parlar d'alguna cosa més d'aquesta setmana o volem... Doncs no sé si volem parlar d'alguna més d'aquesta setmana. Hosti, jo el que he pensat, ja no és d'actualitat ni res, però vaig tenir un somni de la llibreta. Cuidado, i què passava en el somni? No recordo qui me la tirava en algun lloc, em caia l'aigua, la perdia, i era un drama, no sabia què fer amb meva vida, estava supertrist, que alhora la veritat segurament no seria tan drama si la perdés, em sabria greu, i va ser, però a nivell de dir, hòstia, ha sigut fins i tot una mica amb el son, i tot, suposo que li vaig donar més importància al somni de la que tenia, però Déu-n'hi-do. Doncs cuidado, Pau, amb el que he trobat jo avui, i crec que amb això ja podríem tancar el tema de la setmana, perquè he trobat una notícia que ens comunica el programa anterior. M'agrada molt. L'actualitat. M'agrada encara més. I el programa que ve a continuació.
I estem parlant de la Keri Hilson, que és una cantant que té 4,2 milions de seguidors. Justament, la setmana passada estàvem parlant de la importància dels influencers i exactament de la influència que poden provocar a la societat. Doncs aquesta persona ha estat penjant uns twitters aquesta setmana dient que el 5G vindrà donat a través del coronavirus i que la vacuna ens implantaran un xip no per controlar-nos, sinó que diu que ja hi ha una tecnologia en el món que amb aquest xip controlaran els nostres moviments, Pau. Sí, no, de fet, ara deu ser la teoria conspiratòria més heavy que hi ha actualment, de que es parla per tot arreu, que la veus fins i tot a gent al Twitter que dius, hòstia, no puc estar veient tanta gent dient això, o és que són bots, o és que hi ha més persones amb paper d'alumini al cap en el món del que ens pensem. O potser ens estem trobant davant d'un fenomen del troleïto, no? Del GG. Sí, també podria ser. Doncs... Més que GG seria G. Cuidado, qui ho hagi entès, que ho entengui. Aleshores, audiència, esteu preparats i preparades per al test de la setmana que va de teories conspiratòries? Cuidado, perquè ja ho podríem anar posant en pantalla. Quin és el número d'aquesta setmana on s'hauria d'entrar tothom? Jo també m'ho vaig preparant. El mòbil aquest, el meu mòbil està a les últimes, és bastant heavy, s'ha de dir. És maco, M'hauré de comprar un telèfon d'aquí poc que ara mateix, havent perdut la feina, no m'acaba d'anar del tot bé, sincerament. Aleshores, seguim amb la de la setmana anterior, per tant, ara us passarem el link, i el que us anava a dir és que l'altra setmana la gent que no va fer el test, no va participar, no veia les respostes. Aquesta setmana sí, perquè no ens vam enterar que apretant una fletxeta ja veieu les respostes. Així que intentarem estar al lloro i posar-vos les respostes. Aleshores, poso Dale, el play, i potser és hora de compartir. El que volia fer, que si et sembla un moment busco en el YouTube una cosa, en un moment, refereixo, és música de misteri de fons, perquè per acompanyar, sense copyright, òbviament. Jo només et comento que això ho provem un altre dia. Sí, és que ho volia fer i me n'he oblidat i acabo de pensar-hi ara. Aleshores, doncs, fem així, era F11 em sembla, F11 per ampliar pantalla, si no m'equivoco. I si no, fes-ho de la manera manual. Cert. Epa, el Tomàs Molina, que arriba tard. Cap problema, Tomàs Molina, ara mateix estem a punt de compartir el Quizis, perquè ja pugueu anar entrant mentre acabem de comentar les coses que ens han passat aquesta setmana. El que estic veient, Martí, és que en l'1 de compartir, vale? Sí. No, vale, està aquí. Ui, m'he espantat. Sí, però no. Aquí està fent el tonto la càmera ara mateix per el de passar. Llavors, aviam si... Tu tens per mà, no? Més? Sí. Aviam si ho pots... Que a més va sense el d'això, mira. No, aquí no, seria això, aquí. Si no, borra-la i torna a començar. No sé què, però és que Pau, estàs en el d'aquest, Sí, però mira l'altre. Vale, però fem el traspàs, mentre anem xerrant, mira, farem així. Farem això perquè vosaltres aneu xerrant i aquí és quan... Així ja ho van veient, exacte. Ho aneu veient, així ja podeu anar entrant i nosaltres, jo vaig aprofitant també. Nosaltres, mentrestant... Personalitzada, perfecte. Afegirem això, que no sé on m'apareix. A darrere de tot, l'has d'avançar. Avança la banda. Equilico. No, equilico no. És que no tens el face-to-face, tens el face-to-face present, que és una cosa, has d'anar al Kahoot, marcar-lo. Equilico. D'acord, doncs jo ara faig així. Aneu entrant, no us despisteu. Doncs si jo faig així no me l'agafa, Pau. L'has de posar davant, no? No. Afegirem un de nou. Sí. Vale, veig que van entrant, així que ho estan veient bé, això no hauria de ser problema. Una cosa que pots fer és iniciar l'enregistrament quan puguis, que no hi hem pensat. I jo mentrestant vaig entrant. Recordeu, joinmyquiz.com. No, no vol, Pau.
No vol. Doncs fem-ho sense càmera. Home, podem fer això, si no et sembla. No, cutrada. Bueno, així. O així que sigui més de tu a tu. Vols fer-ho més de tu a tu? Així. Podem fer això. Vinga, va, m'agrada. Si et compta. Més de tu a tu, i la fas més petitoneta. Pum. No, però posa el més petit i la cantonada esquerra. Esquerra. Aquí, A baix. aquí. No, tio, on hi ha més espai i la redueixes. Home, hi ha el mateix espai a tot arreu. Home, no, aquí no trepitges tanta cosa. Així? Més petit, que si no es trepitjaran. Home, però és que més No petit... tant, tio, no. Aquí, perfecte. No. Bueno. Aviam si es veu bé. Quina oli, transició, tornem a estar aquí. Cuidado, quina transició. Tornem a estar aquí i... 10 participants ja, així que hauríem d'anar entrant. Entre codi és el 74... 83 70 i el petit 4, la petita cadireta. 74, 83, 04, 04. Jo entro I'm in. ja mateix. Estem ready? Falta algú? Donem Un segon, jo. 10 segundets i ja ho tindrem. Jo falto. Doncs mentrestant, beuré una mica d'aigüeta, si ets tan generós de passar-me-la. Sí, tant. I així, mira, ja el tenim, el més xulo, Doncs... Quan vulguis, fot-li l'start. Si hi ha algú que no ha entrat i encara ha d'entrar, Xat, ràpid. ara mateix pel xat que ens avisi. No hem passat el link, que els haguéssim fet la vida fàcil. Que Perquè si no, comencem ja en aquest precís moment. Així doncs, sembla que començarem, no, Pau? Let's go, sí. Ara, tu que tens el retolit serà més fàcil quan comenci aquí a l'esquerra, a la dreta hi hauria d'haver-hi una cosa que digui... Això. No, aquí no. A baix hi haurà com una cosa aquí per desplegar. Cuidado. Aquí, mira, pam. I així ja ho veuen. Vinga. La tinc. Hòstia, no, merda! M'he equivocat. La sabia. M'ha pogut la pressió, No, l'he fet bé? L'has fet bé. Hòstia! Com controles? Cuidado. Que no es veia l'última, a veure si puc... Ups, espera't. Ui, no veig el ratolí. Aquí. Així es veu bé. Vale. Vinga, va. Vale, següent. La següent pregunta. 6, en general comencem bé. Alguns amb més potra, alguns amb menys. Una teoria conspiratòria de la no arribada de la lluna es fonamenta... Aquesta no la puc fallar perquè he estat llegint. I si la fallo és que han fet trampes. O que n'hi ha més d'una. No, han fet trampes, Si la fallo és que hi ha hagut trampa, aviso. Correcte. Molt fàcil. De moment m'estàs semblant... És molt fàcil. De primer de paranoia. Molt fàcil. Això. I mira com puja. Malo per segona... ni un error, això. Massa fàcil, aquí. Too easy. Recorda ampliar amb la fletxeta. Quina d'aquestes és teoria conspiranoia? La tinc. Expert en conspiranoies. És el Martí Moreneta. I torno a repetir per segona vegada. Si no és aquesta... Hòstia, això de les monedes que et donen, per què ben bé serveix? Cuidado! Ei! Cuidado! Què està passant avui? Què està passant avui? Aquí hi ha hagut un frec entre Hitler i Franco, Què està passant avui? Cuidado, Moreneta! No va escriure moltes de les seves obres. Ui, que a mi encara no em surt. La tinc. No m'està sortint. L'he tirada, L'he tirada, Espero ben encertat, senyors, perquè em faria molta il·lusió guanyar, avui, sincerament. Mare meva! Ara et sortirien les flames, Mare meva! Hòstia! Aviam com avança això. Aviam si se'm carrega. Ara se m'està carregant. Jo diria que sóc un expert com no n'hi ha dos. Desplega. Merda, potser he fallat aquí, Ai.
Ai. No, si he fallat és que s'està fent trampes des de producció. Aviso des d'allà. Si he fallat, el que faré serà descontractar el xavalillo que ens fa els testos, Jo l'he encertat. Tan, li diuen al Moreneta. Pam, pam. 2, 1, go. Quantes teories conspiradores diuen que un grup de música no va existir en els seus components realment? Tu mires, tio, he respost sense voler perquè se m'estava tancant el cul, tio. Quina merda. Merda. El meu està malament seguríssim. Hòstia, me la jugo, no he fallat, crec que fallo aquí, Em sabria molt greu, Jo he fallat segur, perquè he posat PSI sense voler. I no fallo. I el Ricard es posa I no just fallo. darrere. I no fallo. Senyores i senyors, cuidado el pleno, que s'està venint, Què són els Chemtrails? Ràpid he estat. No estàs bloquejat, que no ho veus. Cuidado. Home, he estat ràpid. Faig el test i sóc ràpid. Cuidado que ens estem movent en uns No. Papà. Malo, peu, Tomàs Molina, Listillo... Ostres, aquest ens la sabíem, De Chemtrails som experts aquí, es veu. Hòstia, no l'he llegida l'última gent. Se'm carrega lentíssim. No l'he llegida l'última gent. Cuidado. No hi has arribat. A mi no se m'està carregant, tio. Jo no entenc per què no fan que es faci sol. Fora! Li he fotut, No se m'està carregant. Ara, li he fotut. Per primer cop el tema, teoria conspiratòria... Li he fumut, Cuidado. Hòstia. Has fallat? Jo també. Mare meva, no. Qui l'hagi encertat és potra, Hòstia, malo, quina malo. potra, malo. Malo. Quina potra. Desplega? Clar, jo estic... Ara se'm carrega. Loco, tio. Crec que és perquè estic al wifi. Patilla, no em fallis ara. Patilla, no em fallis. Patilla, no em fallis. Cuidado que potser perdo la primera posició, em sabria molt greu. No. És que si em poso wifi, correcte. No. Això és... Pa! Cap a casa! No. Ara torno. Senyors i senyors. No havia estat cap dia tan emocionant, Hi ha 5 persones, inventa una teoria. Això ja he perdut, fora. No, en queda una, Quina vergonya. Perquè no es vegi el resultat, he fet que aquesta sigui la penúltima. Cuidado, aviam, inventa una teoria conspiranoica sobre les empreses de Mató de Montserrat. Llet de monjo. Hòstia! Calma. L'F dels escolanets. Calma. Twitch, no em manegis. Que ens banejaran. Senyors, que ens banegen, cuidado. Que ens estem movent en un... Porten espines de peix, vale? El Mayo... Què és el Mayo? Es recull a la cova d'una font radioactiva. El Mayo és el tio que fan... M'agrada, M'agrada. Sí. Font radioactiva, s'ha de dir que és trending topic a les teories conspiranoiques, Sí. Cuidado, perquè aquests temes interessen. Els monjos són esclaus, Tomàs Molina. Sang amb aigua oxigenada, diu el Listillo. Que fan mató amb sang i aigua oxigenada de la bombolleta que surt. No era mató, era requesó. Cuidado que ho han dit ja. Vivo. 1. Yeah! La moreneta et controla si prens mató. La moreneta. Tenen a nens esclavitzats fent el mató i els beneficis van destinats a una subsecta secreta dins l'església. Segurament... Correcte. Segurament il·luminati. Aquest és el mateix. Pots posar-ne 2? Ha demanat canvi. Porta uns additius que fa que vegis a la moreneta.
Pur. La purpurina, suposo, no? Cuidado. Queden 8 segons i ja, pregunta final, pregunta per les 5-6 persones que estaven al capdavant. Tenen números, qui guanya? Ai. Estic nerviós, Concentradation. M'han agradat, les respostes s'ha de dir. Next Sí, question. Hi ha hagut nivell, S'ha treballat, s'han pensat. No, he respost sense voler ser tonto, tio. Un altre cop, si se m'apaga el volum. Cuidado. Si l'he encertat, no sé ni quina era. No les hem desplegat. Perdoneu la gent que no està... Però la gent la veu al mòbil, no? O què? No, però si no estan participant hi ha gent que no participa, saps? Bueno, però... Però m'ho han demanat que ho intentéssim fer i així pensem, saps? Ja està, estic fora, he fallat, estic fora. Jo no sé qui ha respost, no sé si està correcte. Estic fora. Sí, doncs sí, l'he fet correcte. Mira el Ricard, quina avançada. Ricard! Pum. Molt bé, doncs un aplaudiment pel Ricard i la Malo, no? Suposo que guanyaran. Sí. Next question, aviam els pòdiums. Exacte, next question. Yes. Així doncs... Què tindrem per aquí? La Malo, el Pau Blau i el Ricard. El Pau Blau porta 3 setmanes seguides segon. El podi? No, tercers, sempre. I porta 3 setmanes seguides fent el qüestionari. Bé, jo li proposo un repte al Martí. Fes-los tu i jo no em queixaré. No, jo només et dic una cosa. Si el dia que el faci jo, si no és per quedar primer, ni m'ho plantejo. Llavors quina gràcia té. Vergonya em faria estar 3 setmanes seguides fent el Kahoot i no quedant primer. Quina gràcia tenia? Quina gràcia tindria, em refereixo. Bueno, podríem tornar aquí. És bona? És bona. Que estic... No, a l'altre, face to face, és que això ho hauria d'haver borrat. L'altre, face to face. Aquest, ja està. No, el de sota. Aquest. Per què? No, aquest. S'ha tret. No, perquè aquí no hi ha el logo. S'ha tret. Bueno, Pau, cap problema. Doncs passa-ho a darrere, si pots. És un moment. Darrere... Pau. Tu ves xerrant, va. Sí, però que així sortiran les subscripcions, sortirà el logo... Què vols fer aquí? Obro. Ho acabes d'arreglar i ho obre. Pues ja està. Per què no va? No ho entenc, tio. Aviam, un segon, Penya? Bueno, jo vaig parlant, ara serà ràdio total i entro, si sembla bé o ens esperem. No passa res si ens esperem una mica. Home, jo... Farem... Descarta... No ens funciona i aquí sí que ens funciona, ja estàs. Ja, sí, però l'únic que té és que passessis al dispositiu de captura de vídeo al final. I ja està, era el que estava dient tota l'estona. Perfecte. Vale. Comencem, doncs. Jo volia començar com l'altra setmana, com hem fet totes les setmanes, amb... Moment, hem de fer una cosa abans. Sí, faig l'altra. Hem de fer una cosa abans. Que tenim pendent. Que com que no s'havien estat veient, doncs ara comencem ja amb els premis dels guanyadors i guanyadores del Kahoot de cada setmana. Comencem per la primera setmana. Arquitectura. La primera setmana vam parlar d'arquitectura, vam estar molt entretinguts, ens ho vam passar molt bé, i va guanyar la Marta. Tothom, vull, a casa, aplaudint, un aplaudiment per la Marta, fins i tot al xat, si pot posar missatges d'amor cap a la Marta, seria un bon moment per fer-ho. Recordar que la Marta és la meva mare, vale? La primera guanyadora. Coincidència? Diria que no. La seva mare és la guanyadora i el seu fill és el més guai dels dos del programa. Aquí tenim la segona setmana, vam parlar de moda, també va estar molt bé, van sortir temes sobre el Napoleón, va ser bastant increïble, i va guanyar la Anna. Recordar que és la mare del Pau. El més espavilat del programa. Ei, aquí tinc fans, Pau mola més que el Martí, diu el xat. El xat saps què passa, Pau? Que està comprat. No, que té la mateixa enveja que en tens tu amb mi. I el tercer ha guanyat el Ricard, i el Ricard és el meu pare. Ostres, tu. Vull dir que... Hi ha algun problema, hi ha algú aquí que ens falla, No, anem 2-1. T'aviso que la meva família va 2 i la teva 1. No sé si la teva germana o el teu pare es posaran les piles, però de moment a veure si és veritat. Que els Montserrat Soleil va primers de la carrera. Això sembla.
Com a mínim amb els temes que hem tractat. Així doncs, ja que el Soler i Montserrat van per davant, pots obrir tu, que suposo que n'entendràs més del tema, no? O què? Jo, doncs, la veritat és que hi entenc bastant en el tema. I la veritat és que hi ha tantes coses sobre parlar d'aquest tema que... Comencem amb la definició, que em costa. Sí, jo la tinc, també, la definició. Sí? Tu la tens? Sí. Mira, jo dic la meva i tu la teva. Vinga, va, que ens agrada fer això. Mira, jo tinc que és la teoria de la conspiració, és la creença que una conspiració o complot està al darrere d'un fet o d'una política. Sí, jo he afegit en això, encara que es donin altres causes a l'opinió pública, a l'opinió general. És a dir, va en contra com el que diria la majoria, no? Entenent-ho? Avui m'han anat els dos de la Wikipedia. Sí, avui el Word Reference potser no en parlava. Aleshores, una cosa també volia dir és que es diu teoria de la conspiració o es diu teories conspiratòries. Es pot dir de les dues maneres. Són les maneres com es diuen. Que, no sé, jo no tenia molt clar si es deia conspiració. S'ha manifestat la teva família. Uf, si jo he de guanyar els tests aquests anem arreglats. La meva germana. Ostres, una mica més d'ànims. Ja et passaré les preguntes al Diamants, no et preocupis. Aleshores, un cop hem plantejat això, tens algun tema que creguis que diguis? Mira, jo crec que podem fer un test ràpid de les 4 coses que s'han de parlar sí o sí quan es parla de teories conspiranoiques, i és que jo trec tema, els dos afegim el que haguem d'afegir en 30 segons, i així ja podem passar d'aquests temes que són com els tòpics, no? Vale, sí, jo començaria per l'home ha arribat o no ha arribat a la Lluna, Pau. Ostres, jo crec que sí, Realment, crec que sí, podria ser que no, però el documental de la història de per què no ha arribat és un documental molt interessant, s'ha de dir. I estan dintre, Hi ha dades interessants, s'ha de dir. Sí, bueno, és la gràcia, no? Les teories... Aviam, sí i no, perquè n'hi ha moltes de teories conspiranoiques. Que són un cachondeo, sí. Que són un cachondeo total. Jo m'estava mirant aquests dies i deia, no m'atreveixo a posar-la perquè no diran, ei, què estàs dient, saps? Cachondeo de patilla, me la poso aquí. Bueno, un exemple perfecte de teoria conspiranoica d'actualitat, no? Seria el Donald Trump dient, ei, me están haciendo trampitas. Exemple perfecte. Ei, están haciendo trampas. Sí. És una bona teoria conspiratòria. Clar, les teories conspiratòries, que de fet, anava a dir una cosa, però he pensat que un documental que fa que fa una mica com el que va fer per l'Operació Lunar, és la del 23F, que també és bastant divertit, el documental aquell. Està bastant bé. Així doncs, Pau, opinió, hom ha arribat a la Lluna, sí o no? Jo crec que sí. Tu creus que sí? Sí. Jo, sincerament, i al xat que no se'm tiri sobre, mireu el documental si no l'heu vist. Jo, sincerament, crec que no. Creus que no? No és broma, Estàvem fer el troleo, T'ho juro. Selfie no decorat. Veig troleo, més que res, saps per què? Perquè veig masses interessos darrere d'arribar-hi. Sí, això és veritat. És suficient, els seus interessos són prou grans com per dir, ei, me la trolejo. Sí, podria ser. Bueno, seria heavy, s'ha de dir. Passem al següent, perquè és això, tampoc ens posarem a plorar si ha arribat o no que ens canvia res, i que teories conspiratòries, per exemple, una altra és la dels Il·luminatis, és molt típica. La dels Il·luminatis és molt típica. Jo, per exemple, els Il·luminatis, no ben bé com a Il·luminatis, però sí que crec en lobbies molt potents que controlen tot el món, i això crec que és bastant probable, no? Bastant... El que hi ha amb els reptilians ja jo no ho compro, em sembla. Bueno, jo la teoria que tinc al respecte dels Il·luminatis i al respecte d'això és que ens amaguen coses. Sí. Hi ha lobbies que controlen coses que no sabem? Sí. Que el Paco, des del seu sofà, tuitejant, ho ha descobert? No ho crec. No. Aquí està la cosa. Aquí està la cosa de les teories conspiranoiques que opino jo dels Il·luminatis. Que el Paquito, des del seu sofà, no ho ha descobert. No. O sí? No. Cuidado. Va, seguim. Extraterrestres. Ui, no s'ha sentit, potser. Extraterrestres, sí. I aquí
Per mi no hi ha discussió. Jo crec que és molt probable que en tots els planetes, estrelles que desconeixem, a algun lloc hi hagi vida. Ara, que ens hagin de venir a fer de turistes, ja és més complicat. Han vingut! Pau, han vingut i ho sap tothom? No, t'ho dic així. Tu, que encara ens van agerar Twitch per estar fent difamació aquí de teories conspiratòries. Tothom que hagi vist Discovery Max a les 3:30 de la nit i s'hagi vist el programa del tio que porta els pèls amunt i ulleres, sap que han vingut extraterrestres a la Terra, Pau. Ho sap. I té proves per demostrar-ho. Diuen pel xat que els extraterrestres som nosaltres. És una teoria. La saps aquesta? Que vam poblar la Terra i no ens en recordem. No. Bueno, jo crec que la Vivo tira més... fer una enquesta. Oh, doncs seria bona, Estaria bastant guai. Fer una enquesta. De fet, ho tenim a mà, relativament. Bueno, però jo crec que l'enquesta podria ser que la gent del xat digués sí o no. Sí, ho podeu dir pel xat, I ja ens ho veiem una mica per sobre. Aviam, és bona. Lo dels extraterrestres jo estava fent una mica de broma, No crec que ens haguem comunicat amb els extraterrestres, però que hi ha vida en l'espai, n'estic convençudíssim. Jo crec que és molt probable. Bueno, jo diria 100%, Pau, sincerament. És molt probable. Que som els únics que existim? Hòstia, seria raro, no, realment, però podria passar, jo què sé. Però la cosa, fixa't, el que deia l'Anna, de que els extraterrestres som nosaltres, és que hi ha una teoria de l'evolució, a més, això no és teoria conspiranoica, però de l'evolució que diu que saps que el que falta descobrir en realitat és com a l'inici que va començar a crear cèl·lules, no? Doncs el que diu és que aquestes cèl·lules van venir amb un meteorit enganxades, van portar uns components que al jugar contra la Terra van generar aquesta vida. I llavors, per tant, nosaltres seríem extraterrestres si hem vingut des de fora. Saps què et vull dir? La nostra creació podria haver sigut a través d'un meteorit. No vull espantar el xat, però volia mirar... La Malo diu que no creu que hi hagi vida intel·ligent fora de nosaltres. Vida intel·ligent? Jo crec que sí, No ho sé. Aviam, també té molt a veure el que consideris vida intel·ligent, no? O què? Perquè si el Pau i jo entrem a vida intel·ligent, t'aviso que n'hi ha. Clar, depèn del que entenguis per intel·ligent, també és veritat. Llavors, jo volia dir una altra també, i és d'així més general, que són les morts polèmiques. Que ja és... Morts polèmiques en concret. Hi ha algunes morts, jo què sé, la de la Lady Di, la de la Vichy, són morts que són polèmiques, que es diu que hi ha un John Lennon, el Kennedy, Bob Marley. També hi ha teoria, aquí de Bob Marley. Sí. Bueno, una mica... Bueno, i tots els hip-hoperos... Cancerbero. Si no tenen una teoria de conspiració de com van morir, són uns feques. Hòstia, són una merda. El tema... Això no ho xerrarem, ja us aviso, perquè aquí insistem 3 hores. Però hi ha documentals, el podrem posar potser, que és el de Tupac i Biggie. Pau, tu l'has vist aquest documental? No l'he vist. Hòstia, doncs aquí hi ha una teoria de que si un mata l'altre va fer no sé què, que l'altre, bueno... Lot, atenció als de la trama Gürtel, diu. Els de la trama Gürtel és molt heavy, de fet jo crec que és de les teories de la conspiració que jo estic més convençut que és real, que és el fet de, no sé si eren 10 persones, que la setmana abans d'anar a declarar i que s'havia demostrat que no sabien, bueno, que no havien de per què dir moltes coses, però que ja no estaven seguint la línia del PP, just la setmana abans d'anar a declarar, o es queien per les escales i es quedaven taradets, o es suïcidaven, però això amb 10 persones, no estic dient 2 persones. I aquí s'inclou també la de la Rita Barberà, que diuen que potser es va posar xula, i que per això li va patar el cor perquè algú va dir que li volia que li patés el cor. Que podria ser que li hagués patat de forma natural amb tots els gin tònics que es feia? Sí, podria ser també. No ho sabem, però sí que és veritat que és una teoria això de que fa pudor. Saps què passa també? Que és una cosa que ajuda, ja t'ho dic ara. I és que jo, com a mínim, no ho veig tant com a teoria conspiranoica, com una persona que porta un barret de plata al cap, però perquè hi ha com tant odi, no?, cap a aquesta gent, que tindria ganes que fos veritat.
Llavors també ho veig potser ja més... amb més bons ulls, amb més bona cara, podria dir-ho. Que tens més ganes de que sigui una teoria real. Mira, Gürtel, 9 morts i un en coma. És que en 3 anys. És que... Just sempre un mes, 15 dies abans d'anar a declarar. És una cosa que s'ha de dir que alguna cosa... fa una mica de pudoreta. Relacionada amb aquesta, també de temes polítics, me n'havia apuntat una altra, ara no la veig, però... Torres Bessones. Torres Bessones és també una teoria de la conspiració. Hi ha moltes conspiracions, de fet, des de que ho va orquestrar els propis Estats Units fins a que realment no va ser Al-Qaeda o que no sé, hi ha com moltes coses a dins. I volia començar amb una antiga, que és la de l'any 1000. També va passar el 2000 i el 2012. Aquí no la tinc, jo. L'any 1000. Que s'acaba el món o què? Sí, s'acaba el món a l'any 1000. Bueno, i el 2018, no? Cuidado. Perquè no, ho dic, de l'any 1000 ho faig de referència perquè no diguin, que hi ha gent que diu amb les xarxes socials hi ha moltes fake news ara, hi ha moltes teories. A l'any 1000 també n'hi havia de teories de la conspiració. I de fake news, de fet, hi ha hagut tota la vida, perquè de patilleros... A mi em consta que des dels romans, Pau. Des dels romans. De fet, sí, abans, els troglodites. Quines teories devien tenir els troglodites? No, troglodites no. Eren bonjans. Cuidado, perquè aquí et faig la meva teoria. Vinga, demà. Et faig la teoria de per què la patilla va néixer als romans. Vale. Tu tens al cap un casco romà? Sí. Què té? No? O què? I què té? Patilles. Té unes patilles... S'havien de protegir les patilles. Té unes patilles o no té unes patilles? S'havien de protegir les patilles, no hi havia pensat mai. Per què? Perquè era una cosa bastant valuosa la patilla d'allò aquí pillo i aquí m'ho invento. Aleshores, d'aquesta època, del medieval més aviat, també em volia dir que no és una teoria de la conspiració, però que és una història que hi vaig pensant aquesta setmana amb el tema, que era una mica, que vaig pensar, ostres, podria ser mentida, però pel que sembla, gent seriosa, historiadors seriosos, diuen que va existir. Però és la malaltia de la ballaruca. Saps? N'has sentit mai a parlar de la malaltia de la ballaruca? No, no he sentit mai a parlar. Doncs hi va haver-hi un temps que hi havia una epidèmia que es veu que de cop centenars de persones de la ciutat baixaven al plaça del poble i es posaven a ballar. I no podien parar de ballar. Però això hi ha algú que diu que és veritat. Sí, no, i que és com una teoria sèria, representa, vull dir, una teoria no, que és historiadors que tenen registres de que passava això, i que gent moria de ballar. I l'explicació quina és? Que els hi pillava era una cosa mental, que de cop se'ls hi creuava i no podien parar de ballar. Jo tinc una teoria al respecte, que he fet ara mateix, i és que el Congraciocillo va posar M al riu, on baixava l'aigua que anava a veure tothom, i llavors va haver-hi una animada general del poble. Sí, de fet, crec que, si mal no recordo, perquè ho vaig llegir, vaig pensar aquesta setmana, però ho vaig llegir fa temps, era algo de la palla que fermentava malament i els hi feia una mica d'al·lucinògens i se'ls hi creuava. És que, veus, jo crec que ha d'anar per aquí. Però ja no, és que crec que no era ben bé droga, O sigui, era en plan de, ups, despiste. Jo crec que ha d'anar per aquí, perquè si no, no ho entenc, la veritat. No, coses que passen, tu, coses que passen. Més coses a comentar. Mira, jo he trobat un tio que, si us voleu fer els jajas, us recomano que aneu a mirar-la, que es diu Alex Jones. Vale? Aquest tio és un locutor dels Estats Units que es veu que és el rei, però el rei, el rei de les teories fake, i una de les últimes que a més defensa moltíssim és que el govern està posant químics a les aigües per convertir a la població en homosexual. Sí. Què n'opines, Pau? Sí, n'hi ha bastants així de gent totxa que han dit que diuen els agrada dir coses així. I saps en què es basen? Que aviam. El que recolza aquesta teoria és que fa poc s'ha descobert que en alguns rius, amb uns residus que hi tirem nosaltres,
una de cada 10 granotes que està en contacte amb aquests residus comença a generar hormones femenines. Els mascles comencen a generar hormones femenines. I fins i tot podrien arribar a posar ous. I aquí és on entren aquests tios i diu és que ens ho estan fotent perquè es tornin homosexuals, que realment no té res a veure una cosa amb l'altra. No, és que de fet he vist un meme avui d'això, quan m'ho has dit, sí? i he vist no sé què, de roses are red, the clouds are grey, and the frogs are gay. Relacionat amb el tema. I no entenia per què havien dit frogs, vaig dir, bueno, estan a l'aigua, no sabia que era per això, bueno. Sí. Coses de la vida. És bastant heavy. I jo, de fet, Pau, si no tens res a dir, tinc, per mi, la teoria conspirativa definitiva. La teoria conspiratòria, t'has preparat una teoria conspiratòria? No. La que m'he preparat ja l'explicaré després, vale. Però és que n'he trobat una que m'ha agradat exageradament i que, de fet, es podria fer un programa només d'aquesta teoria conspirativa, perquè, Pau, és acollonant, Ho explicaré molt per sobre, però, en sèrio, flipareu. És de Disney i és d'un home que es diu John Negroni, que va tardar 2 anys per estar escrivint aquesta teoria, aquest home, i el que defensa és que Pixar ens està volent dir molt més del que ens diuen les pel·lis. Jo l'he vist aquesta també. Llavors, el que aquest tio defensa és que totes les pel·lis són la mateixa història i que cada pel·li és un capítol d'aquesta història. Llavors, aquesta història és una història d'enfrontament entre humans, màquines i animals. Vale? I ara mateix, amb les pel·lícules que ha sortit, la història està que comencem amb Brave. La bruixa és molt important, no? Seria la primera, o sigui, si les ordenéssim cronològicament, seria la primera, Brave. Jo t'he de corregir aquí. No. Perquè pel que m'han dit és que Brave, la bruixa, en aquesta teoria, és la... com es deia? Però la Bu de Monstres S.A., però això és el final de la pel·li, Pau, perquè hi ha un viatge en el temps pel mig. Vale. O sigui, cronològicament comencem... La bruixa viatja en el temps. Comencem a Brave. Comencem a Brave, Viatja en el temps, és veritat, la bruixa viatja en el temps. Monstres S.A. és el final, de fet, de tot. Vale. Comencem a Brave. Vale? I en la Brave, la bruixa aquesta té poders per animar les coses. I aquí és on el tio aquest va dir... Ja ho tinc. Cuidado. Ja puc jugar totes les cartes. Cuidado, té poders per animar a les coses. Vale? Quines coses? Els bitxos de Toy Story. Vale? Vull dir, aquí és... Fins aquí no ha pensat gaire, és una primera lligada. No s'hi ha mullat gaire. És una primera lligada. Tenim a la Brave, que és que hi ha la bruixa aquesta que té el poder d'animar a les coses. I els animals, que també és molt important. Després de Brave, passem a Up i a Ratatouille, vale? Que és on veiem que hi ha animals, o sigui, representa que de Brave ha passat un temps. I aquests animals que la bruixa aquesta ha encantat, comencen a prendre consciència d'ells mateixos i dels sentiments. I comencen a interactuar amb els humans. I a més veuen que els humans no els hi agraden i es rebel·len contra ells. Cuidado, perquè la teoria segueix aquest camí, Es rebel·len. I passa una cosa molt important a Up, vale? Que és que apareix un collar que pot fer parlar els animals. Tu te'n recordes del gos d'Up que parla, que hi ha el collar dels animals? I a més hi passa una altra cosa a Up, que és que... el collar del gos, sí. Passa una altra cosa a Up, que és que s'introdueix el tema, tu no sé si te'n recordes, de la contaminació de la Terra. Sí. Vale? Els dolents parlen de la contaminació, no sé què, s'introdueix aquest tema. El collar és la primera vegada que diguéssim que s'introdueixen les màquines. Doncs llavors la teoria segueix que les màquines agafen consciència pròpia. I a quina pel·li passem? A Cars. Consciència de les màquines. I seguim amb la contaminació, perquè són cotxes que contaminen. I de Cars, a on ens n'anem? A Wall-E. A Wall-E, que és que ja la població ha hagut de marxar a la Terra i seguim amb màquines amb consciència. Cuidado perquè, què? Vull dir, ho estic explicant molt per si sobre, però m'ho he estat llegint i és molt heavy, en sèrio, us convido tots
i a totes a que ho llegiu perquè és acollonant, eh? Sí, a més també hi havia un tema rotllo que hi ha una empresa com dolenta que surt a diferents sèries, que és la Buian Large o alguna cosa així. I sí, vaig veure, jo també m'hi vaig trobar en aquesta i me la vaig apuntar perquè és interessant, sí. Bueno, doncs, i a la pel·li que acaba és com tancar el segle, és la pel·li final, és la de Monstruos S.A., que diguéssim... Ei! Yeah! Moltes gràcies, Andrés! Moltes gràcies per la subscripció. Ja està, un petó. Doncs la que tenca la teoria és Monstruos S.A., que la Bu, que és la nena amb els monstres, és la bruixa del principi i el que representa és que la bruixa... Cuidado, amb els portals. El que defensa aquesta teoria és que les portes són portals al passat. Les portes que obren els monstres són portals al passat. I que el món està tan avançat que ja no hi ha humans i que l'han poblat monstres perquè són els únics que poden viure amb la contaminació que hi ha. Bueno, és una bona història. Home, és bastant guai. Sí, se l'ha de currar més, tenia com tota la història, tots els punts que sortien, cites d'altres pel·lícules. Està molt currada, en sèrio. Més coses que jo volia comentar és... Vale, sí, una cosa que és bona, que és un bon moment per fer-la, ara ja hem parlat de bastantes teories, que és com crear una teoria conspiratòria. Vale. Aleshores, quins fets són imprescindibles per crear una teoria conspiratòria? Me la puc freestyle ja. Vale. Aleshores, com crear una teoria conspiratòria? Jo he apuntat coses, vale? Ja m'he centrat més en com vendre-la com que és real, vale? Que és bastant important a les teories conspiratòries. I és important posar moltes dates. Moltes dates, moltes cites de moments, moltes coses que sembli que t'hagis informat moltíssim. Una altra cosa, accés d'informació, per tot arreu. Molta informació i, imprescindible, paraules tècniques. Vale. Si no poses paraules tècniques, no va enlloc la teva teoria. Has de posar, doncs, si estàs parlant de la teoria del 5G, has de posar, és important, doncs, conceptes software, hardware, i dir, bueno, això no és gaire tècnic, però no em sortia res més complicat. Bueno, jo aquesta tècnica, sí? Jo l'he fet servir, aquesta tècnica. Sí, home, en els exàmens, no? No, no em pensava que servia. En els exàmens no. Jo aquesta tècnica l'he fet servir molt amb artistes, Pau, treballant de tècnic. Amb artistes? Artistes que et venen del xuleteo de, hòstia, jo és que en sé molt de tècnic i et venen com a fer la pulla de ui, això m'hauries de pujar, això m'hauries de baixar. Llavors tu tires de freestyle, dius 3 o 4, primer de tot els hi dones la raó. Dius, sí, molt bé. Dius 3 o 4 paraules que no saben què volen dir, ells, perquè els hi puguis donar el plaer de fer veure que les entenen i llavors se'n van tranquils. Els dius 4 paraules complicades, no tal, no sé què, el rebote... El rebote perquè el delay d'aquí em fa un filtre de peine que m'anul·la les freqüències, no sé què. Quina bona oïda que tens. Frase important, per dir-li. Com ho notes, Com ho notes, Piropo. Ja està. A la butxaca. Es posa difícil un autògraf, o què? Un tema, tornant al... No és Pixar, però és relacionat, que quan estava mirant no l'he vist, i crec que és un bon moment per posar-lo, que és... Tu has vist Rick i Morty? Sí. Rick i Morty té més vídeos, o sigui, té més contingut creat per gent amb conspiració, amb teories, que no la pròpia trama de Rick i Morty. Però molt, no sé si n'has seguit, però hi ha... Bueno, clar, més que teories de la conspiració, que també n'hi ha, es centren sobretot en seguir el fil de la història i plantejar què podria anar, què volen plantejar, on volen anar els guionistes. Vale. I he pensat ara que era una bona cosa a comentar i és bastant interessant, que si el tràiler surten... Tampoc volem parlar molt per si algú no l'ha vist i s'emporta un spoiler, però sí que hi ha moments importants que no t'ho sembla, però està connectat amb un altre, amb l'escena aquella, està connectada amb una altra que tu no n'ets conscient si no l'analitzes molt fixament. Jo no sóc suficientment fan com per
fixar-me en aquestes coses. No, és que són eh? coses de fixar-se d'haver-t'hi quedat. A mi, em fa els jajas, mai he volgut entendre quina cronologia tenia aquesta sèrie, sincerament, perquè no li trobo Clar, importància. no, és que te la pots... dir... Bueno, poca broma, te la pots prendre com que estàs veient els Simpsons, jo em faig els jajas, Padre de Família, o te la pots prendre com hi ha més història que realment. Jo personalment crec que hi ha molta més història, està molt més desenvolupat, però sí que és veritat que te la pots prendre al chill, veure els capítols sueltos com si fos una sèrie de dibuixos animats d'adults típica, com si diguéssim. Més coses a comentar, més frescura. Jo crec que s'ha parlat poc de la Terra plana i m'agradaria saber també l'opinió del xat sobre la Terra plana. Aviam si entre nosaltres tenim algun terraplanista que ens pogués defensar la idea de que la Terra és plana, Pau. Què et semblaria? A mi, de fet, si hi ha algú ara mateix en el xat... Si es vol posar en el paper, també ho pot fer. Que hi ha algú ara mateix en el xat que diu jo tinc els coneixements o tinc la patilla suficientment grossa com per convèncer aquests dos de que la Terra és plana, que ho digui perquè potser ens posem en contacte per xerrar-ho en directe. Seria bastant increïble. Si ara mateix passés això, a mi m'agradaria molt, Sincerament. Qui vulgui parlar amb una postura del terraplanisme defensant-lo, que ho digui pel xat, sisplau. Mentrestant, seguim parlant de les nostres històries. Però seria increïble, Pau? Seria passar-se bastant de gràcies. Seria molt heavy. Una altra cosa que ens podrien dir al xat és si es veu correctament, perquè estic veient molts llums vermells a baix de que hi ha errors i que s'estigui veient bé o que se'ns estigui parant cada 2 minuts, que seria un marró molt gran, un problema molt gran. No, jo crec que s'està veient d'una manera espectacular i increïble. Va, tira. Sisplau, terraplanistes, sisplau. Sortiu. Manifesteu-vos, parlem això en directe. Sisplau. Parlem. Tinc moltes ganes. Pam. I a més us dic, si sabeu mínimament xerrar, a mi em foteu un traje, Cuidado, perquè jo això de defensar-ho terra rodona, o sigui, sortiu guanyant el debat sobre la Terra plana, Ho porten més estudiant, no? Si és algo clar. Jo com a mínim sé que és rodona, un científic t'ho podria demostrar millor, però jo... Bueno, jo la cosa que et dic és... Mires l'horitzó i fa corba. Sí, no? Hòstia! Sí, no? Això és cutron, però és com diuen que ho van descobrir els grecs, que la rodona, que ja ho deien els grecs, es veu, perquè com que quan marxava el vaixell cap a l'horitzó, l'últim que es deixava de veure era la vela, doncs que era impossible que no fos rodona, perquè si no, no tindria sentit que l'últim que es deixa de veure és la vela. Imagina't, eren bastant intel·ligents, Jo això no ho hagués descobert. Per què tens miopia? No, perquè no, vull dir... que l'últim que es veu és la vela? Me la suda, ni m'ho plantejo. Tu sincerament m'estàs dient que perquè un dia estàs allà mirant un barco i dius ui, mira, només veig la vela. Dius, és que la Terra rodona. Són genis, Pau. És gent que no està a l'abast de la resta de la humanitat, és així de fàcil. No, tota aquesta gent que un dia es va il·luminar i va dir pam, mira, la Terra rodona per la vela. Totes aquestes teories, en el seu moment, la teoria de la Terra rodona era una teoria de la conspiració, o què? Bueno, era una teoria, perquè tampoc era que diguessin la gent uns ho estan amagant, sinó que era com la gent no té ni idea del que està dient, no? Potser més aviat. No, però bueno, jo què sé, Pau, és que ja t'estic parlant de coses més fàcils, no? Vull dir, tu si menges carn crua, Pau... Sí? Tu menges carn crua. Tu neixes i comences a menjar carn crua, vale? Tu un dia dius, la vaig a fotre al foc. Jo no. Sincerament, Jo no. Tu anem més enrere, tu un dia dius, ei, faig així, fuego. No, això ni m'ho plantejo, Pau. Tu un dia dius, hòstia, aquesta pedra com pesa i fotré un tronc a sota i la faig rodolar. No. Anava a dir aquesta, No, això aquí... Jo crec que encara, Aquest potser és el que tenim més a l'abast. Descobrir la roda, no? La roda? Ho trobes a l'abast, això? Pau! Pensar que un tronc, si ho poses a sota, roda millor, jo crec que a l'abast el tenim, no pensar-hi, més que el foc mateix. Tu agafes, Pau, la pedra, t'entrebanques amb el tronc i t'obres el cap. Això és el que fas tu. Gràcies. Pau me va, hòstia. Ostres, tu. Bueno, doncs això, xat, aviam si ens podeu dir si es veu bé o no, perquè com que no ens esteu dient res,
la veritat és que jo m'està donant la sensació que es deu estar veient molt malament. Sí, algú passa. No, Pau? Sí, perquè normalment el nostre xat, que no para de treure foc... I el que no para de sortir és el vermell a sota, llavors... Avui està com adormidot el nostre es veu bé. xat, que no para de treure foc. El Kiri ens salva. El Kirikou ens salva. I aviam si el Kirikou s'anima a parlar sobre el terraplanisme. Si anima, seria bona, Seria molt heavy. Arnau. Jo ho veig correctament. Una altra cançó. Jo ho veig malament perquè sóc al tren. Ostres, seguint-nos des del tren. I es sent molt bé. Home. Hòstia, quina meravella, vale, xat. Amb aquests... Així ens agrada que estigueu. Repetim, si algú es vol estudiar... Si algú es vol estudiar amb 5 minuts... com es diu això? Arguments per defensar el terraplanisme. Aviam si ens convenç. Jo m'encantaria. Fem una cosa. En tot cas, no només ens hagi de convèncer nosaltres, sinó que sigui un moment que fem l'enquesta. Si els ha convençut o no aquella persona. Vale. Jo, si passés això ara mateix, Pau, me'n vaig a dormir avui molt content, Però bueno, seguim. Pau, tens alguna cosa més sobre parlar? Sí, jo podia dir, per exemple, que tampoc ens hem centrat tant, sí que ho hem introduït al principi, les teories relacionades amb el Covid i el 5G, perquè tu n'has dit una de la vacuna, però també n'hi ha que diuen que és des d'un plantejament... Goital, el logo. Que s'ha subscrit a l'OT. S'ha subscrit i no ho hem vist. O potser, no, Pau, els punts. Potser serà amb els punts. Els han comprat. No, que ho sàpiga tothom. Sí, els punts... No es compren els punts, Pau. Bueno, et surten, em refereixo. Els punts que teniu... Vale, que això... Això... Tampoc ho hem muntat gaire. No, però aquí sota teniu uns punts que es diuen trapalletes. Vale? Que us els donen per mirar-nos, vull dir, no heu de fer res, us els van donant. Si els cliqueu, us podeu fer, com es diu, l'emoji aleatorio, i us sortirà aquest emoji del Trapella TV, que de moment és l'únic que tenim, però, bueno, que això, que el podeu tenir, que és bastant guai. I ja està, només això. Que mola un huevazo. Recordar que si algú d'aquí que ens està veient que no està seguint-nos en el Twitch, o no ens està seguint a l'Instagram, o no ens està seguint al YouTube, que ho pot fer, que li agrairem moltíssim. És molt fàcil i ja està, això. Bueno, doncs això, Pau, teories conspiranoiques del 5G, què et estaves dient? Bé, més que del 5G, que també va relacionat, és la teoria general que hi ha més... Bueno, que he vist molt sobre que Bill Gates és el que està darrere del coronavirus per treure beneficis, no sé com, és que més... Són d'aquestes teories, saps les teories que hi ha algunes que dius, vale, està fonamentat, tu has treballat bé, i altres, si algun està més enterat ho pot dir, però hi ha d'altres que no, com aquesta, que no entenc ben bé perquè Una altra trapella TV. Goita. Em fa superil·lusió, veure això al xat, Pau, t'ho giro, em fa moltíssima il·lusió, veure això al xat, molta, És divertit, és divertit. Bueno, perdona, t'he tallat moltíssim. Sí, bueno, això, bàsicament, que es veu que té unes empreses de PCRs i de vacuna, el Bill Gates, i que vol treure pasta a partir d'això. No sé per què han pillat el Bill Gates com a focus, però es veu que això, que té molt èxit, aquesta teoria ara es veu. De fet, avui he vist un vídeo d'una que entrevistàvem pel carrer que s'estava manifestant, que complia tots els requisits de la teoria de la conspiració. Dir moltes dades sense cap mena de sentit, posar molta informació i parlar en paraules molt tècniques, que parlava d'això, exactament de la teoria de la conspiració, que no sé què, que bla bla, trapella gran. I això, sí. Jo crec que si algú ha d'estar al darrere del coronavirus, no és el Bill Gates, sinó és el LOL. Sincerament, i a nosaltres els ha funcionat l'estratègia. Bueno, però com a moltes coses, no? També, per exemple, el Twitch ha desbordat. Bueno, però això que parlàvem d'una miqueta d'aquesta èlit, no? Potser l'èlit aquesta de jocs, telecomunicacions, que si el YouTube, que si tal, ha dit, vaig a fotre-hi cullerada. O nosaltres vam dir, fem el coronavirus i creem Trapella TV mentrestant. Exacte. Que ens ha sortit bé la jugada? Ens ha sortit meravellosament bé. Jo estic ja per no treballar, només dedicar-me a fer streams. I el Pau també està a puntet. A lo millor deixem les feines i ens posem només a streamejar.
Perquè estem a 2 subscriptors de poder-nos-ho plantejar ja, directament. Hòstia, la taula que es mou. Hosti, tu. Una cosa que no hem comentat, Digues. que és mític de totes les teories de conspiració, el Triangle de les Bermudes. Saps què és El triangle de les Bermudes, però això per mi no és una teoria conspirativa. No ho és, vull dir, existeix el triangle de les Bermudes i ja està, és així de fàcil. Sí, existeix perquè és un triangle que se li va posar un nom, però allà dins realment passen coses molt misterioses. És que passen. Passen coses molt misterioses, però això no vol dir que estigui fonamentat. Bueno, s'hi han enfonsat molts barcos, ja està. Sí, hi ha avions. Sí. Molt bé. Però és una teoria de conspiració o no? No ho és, perquè s'hi han enfonsat barcos o no? Sí, moltíssims. Però ja estic convençudíssim que darrere d'això hi ha un fil. Hi ha un no sé què, que tal persona, i tenen aquí... Segur que hi ha algun camp d'aliens d'Estats Units o alguna cosa així, no? És la típica quan no tens idea. Mira, jo ja te la dic. Hi ha unes corrents molt fortes. S'ha acabat la tonteria, no? O què? I s'enfonsen barcos. Acabes de resoldre els problemes. S'enfonsen barcos perquè hi ha unes corrents. No t'hi acostis. La piscina de... La piscina de les onades. De l'Aqualeon. No t'hi acostis. Hi ha... Ui, fora. Pots picar de cap amb la cantonada. No t'hi acostis, no t'hi acostis. Què? On està la teoria conspirativa? No ho sé, però això també li pots dir un que és la Terra plana, no? Suposo? O un Què li pots dir? O un... Ah, és rodona. Veus la vela com és l'últim que surt? No? Cuidado amb la vela. És la clau, la vela. Triangle del diable. Ens estem oblidant de mencionar Jesucrist, diu el Quirico. Quirico, de fet, jo tenia aquí apuntada, i el Pau pot conformar la religió, jo també. Perquè, de fet, jo el que anava a dir, per fer-me una mica el graciós, bàsicament, jo el que anava a dir és que, encara que no es consideri teoria conspiranoica, per mi és la teoria conspiranoica que ha tingut més èxit a la història del planeta Terra. Vull dir, directament és una teoria conspiranoica. A mi que no m'enganyin. Aviam, tal com ho hem llegit en la definició, una teoria conspirativa seria una nova religió que es crea, una teoria conspiratòria. Una que ja s'ha fet. Però en el moment, en el moment que la gran part de la població l'adscriu, ja no és teoria conspiratòria. No, sí que ho és, perquè és la creença de que una conspiració o complot està al darrere d'un fet. Si tu penses... Però no vas deixar mitges la frase, encara que es donin altres causes a l'opinió pública. Però això dona hi ha una opinió. No. Si creiem que hi ha una religió, no pot ser una teoria de conspiració perquè hi és. Pau, si la majoria de la gent creu que no existeix, és una teoria de conspiració. No funciona així. Jo crec que no funciona així perquè el que és una teoria no fonamentada. Això és el bàsic de les conspiranoiques. No és la gent que ho cregui o que no ho cregui. És que no s'hagi pogut demostrar encara. Ja, però també aquest és el punt. Hi ha teories de la... Bueno, no ho sé. Sí. Jo no ho acabo de veure. Jo crec que és normalment en contra de l'opinió pública que la majoria de gent creu que no existeix. No. Collons, si ho diu a la descripció, tio. Epa, l'Iñaki! Moltes gràcies! Que surt... Ens pilles aquí que ens estàvem discutint. I t'ho repeteixo, Pau. Teoria conspiranoica. Tu pots creure-ho com vulguis. Jo seguiré peu de la lletra el que em digui la santa Viquipèdia. No, és que m'estàs obligant a fer una cosa. Jo ho vaig a fer ara mateix perquè vull que el xat es posi, voti ja d'una vegada si és condició sine qua non per una teoria conspiranoica que sigui una minoria la que la defensa o no. Jo defenso que no, el Pau defensa que sí. Jo he guanyat 2 vegades, la meva família, el Pau ha guanyat una. A partir d'aquí no dic res més. Bueno, tu també deies que Barcelona era una merda quan eren els millors edificis del món. No, Barcelona és una merda. De Catalunya en molta diferència, tio. Aviam, què diu el Quirico? Molta gent creu en els Illuminati i els extraterrestres i segueix sent conspiranoic. Arnau. Vale, sí, aquí Arnau. estem. Molta gent. Però el plantejament de la teoria, si hi ha a darrere gran part de l'opinió pública, ja no ho seria. Com que no hi ha la gran part que defensi això, és una teoria conspiratòria. No. Seus en per referència? Però busca la Viquipèdia en català, home. Bueno, tu, és una mica igual, la veritat. Segona, teoria de la conspiració. Mira, jo la faig així. Faig així. I faig així. Cahu. Mira, aquí estem. I ara això ho tenim bloquejat. Bloquejat, per què?
No ho sé, perquè aquesta escena se'ns bloqueja la càmera, tio. És com que no té ganes de treballar. No ho entenc. Bueno, és igual la càmera. Llegim la descripció. La teoria de la conspiració, o teoria conspiranoica, és la creença que una conspiració o complot està al darrere d'un fet, una política. Punt. Això ja no és part de la definició. Coma perquè no va en minúscul. Aquí hi ha un punt. Si tu veus una cosa és el teu problema, però és un punt. Encara que es donin altres causes d'opinió política. No. Xat, audiència, està en majúscula, per tant és una coma encara que no es vegi, És una coma com una casa, vale? Segueix la frase, encara que es donin altres causes a l'opinió pública. Si hi ha altres causes... No ho nega, Pau, no, és que estàs... Si hi ha altres causes, vol dir que t'estàs liant. T'estàs liant. Sí, bueno, és que ara ja hem parlat. Mira, coma. Aleshores, t'estàs liant. Fem una cosa, ho resol el xat i ja està. Vale, que ho resolgui el xat. Però, mentrestant, vaig a buscar... Posem la càmera. Vaig a buscar una altra definició. Vale, mentre... No? Sí, per... Del Word Reference ens fiem? O no? No ho sé. S'ha canviat. Hòstia. Ens fiem del Word Reference o no? Pau. Busca una altra definició, busca teoria de conspiració, definició. Ja està. Definició, teoria de la conspiració. S'està canviant sol, no estic entenent res. Hòstia. S'està tornant loco. Què li està passant a aquesta cosa? S'està tornant boig, l'OBS. Podríem posar una teoria de la conspiració darrere d'això? Algú que ens vol boicotejar? Mira, RAE espanyola. RAE. Clar, però això és conspiració. Unir-se contra un superior. Aquí hi ha algú que delata, No, això no delata. Unir-se contra un particular, crac. Aquí acabes de fallar estrepitosament. Teoria de la conspiració. Hòstia, tu. No fa pinta, això es fa pinta de que veuen òmnis, aquí. Merda pura, això. On està el dilema? Encara no havia arribat. Bàsicament, que jo dic que la teoria de la conspiració implica imprescindible, no els més imprescindibles, el que estem d'acord, que és una creença que hi ha una conspiració darrere un fet, encara que es donin altres causes de l'opinió pública. Hi ha una opinió, hi ha una altra opinió general i hi ha una teoria que diu tal cosa. No cal que sigui en contra, sinó que no està extensa aquesta opinió fins a un punt. No està... O sigui, no tothom la reconeix. Si no, llavors podries considerar que la Terra rodona és una teoria de la conspiració. No, Pau, perquè sí que hi ha fonaments. L'única diferència entre la una sí, però el i l'altra... friki que va estar 3 anys escrivint Pixar també té fonaments, però és una teoria de la conspiració. No, Pau, saps? No, perquè no... O sigui, aviam, escolta'm, Pau. Si comences a dubtar del que diu la ciència... Aquí, jo no estic posant en dubte. Ens posem en uns terrenys pantanosos. Sí, òbviament. Però la cosa és molt fàcil, és una teoria conspirativa no té absolutament res a veure amb el nombre d'adeptes que tingui. El que té a veure amb una teoria conspirativa és que és una teoria que parla de que hi ha una conspiració darrere d'algú, que aquí és l'important de la conspirativa, és la conspiració. Que parli de conspiració, per això, lo de la Terra rodona no seria una teoria conspirativa, perquè no hi ha res al darrere de la conspiració. Que la Terra és plana és conspirativa, ho és perquè diuen que ens estan enganyant amb la Terra rodona. Vale? Llavors, el que és important és que hi hagi conspiració i que hi hagi una teoria que no està fonamentada. Punt. El nombre d'adeptes que hi hagin aquí no hi té res a fer, no hi juga. Perquè és o moltíssima gent o una persona, el que sigui, no té res a veure. És que parli de conspiració... Bueno, fem una cosa, ens estem encallant, que flipes, portem 20 minuts, estem avorrint. Mira, si la religió pot ser considerada una teoria de conspiració, jo segueixo pensant això. La religió pot ser considerada una teoria de conspiració. I aquí s'ha entrat tot el dilema. O sigui... és igual, no seguirem parlant.
De la religió jo volia parlar, que de fet ha sortit a les preguntes, de teories dins la religió, com seria el Codi da Vinci mateix, que a partir del Codi da Vinci de Roald Dahl s'ha desenvolupat teoria de... Un moment, Pau, vull dir una cosa ara mateix. Què? Jo no sé com ara mateix hi ha 19 persones que porten 15 minuts aguantant com ens estem barallant sobre la puta teoria de la conspiració, Jo fa 10 minuts que hagués xapat aquí i hagués dit xau, xau, molt bones cracs. O no, aviam, vull dir... Pringats. Hòstia, és que ens hem passat una mica, Jo crec que són 1 quart i 5 minuts i podríem anar tancant el programa, si et sembla bé, si creguessis que s'ha d'afegir alguna cosa més. Home, jo tinc vídeos per ensenyar, la veritat, també. Quin vídeo tens? Jo tinc un videazo que no té cap mena de sentit, que és la meva recomanació de la setmana. Per cert, hòstia, m'he despistat a dir això, Pau, avui al principi. Primera setmana, vam parlar de les columnes. Per què vam parlar de les columnes, Pau? Segons tu, anava molt bé per picar soca. Tips de ligoteo. Segona setmana vam parlar sobre la relació de el Napoleón i la moda. Cert. Cuidado, temazo imprescindible. Tercer tema d'aquesta setmana és el John Negroni, llibreta i boli. John Negroni, la teoria de Disney. Senyors i senyores, això és el tip del Moreneta d'aquesta setmana per a aquestes cites tan estranyes que estem tenint tota la joventut últimament. Aquestes cites digitals en què, com ja vam dir el primer programa, es basen molt de paraula i cada vegada importa menys el físic. I us donem consells per poder xerrar de coses i no estar-nos avorrint. Llavors, hi ha una gent que m'agrada moltíssim que es diu Cosas de Hombres, tu has vist aquesta sèrie, sí, no? Sí. Cosas de Hombres de Vengamonjas, que tenen justament, fan com estereotips de persones, els porten a límits extrems i fa molta gràcia. I tenen un de les persones de les teories conspiranoiques, que a més, l'actor és el Miguel Noguixe, el senyor Noguixe, i és increïble. I jo crec que molaria mirar-lo en directe, la veritat. Bueno, no sé. És curtet. Sí, és un moment. De fet, tio, s'ha tornat a canviar, no estic entenent res, m'estic posant nerviós. What the fuck? Potser tens una tecla que és un... No crec, Perquè això ho has de configurar, Pau. I llavors per què es canvia, si normalment no passava? Perquè hi ha algú aquí darrere. Hi ha algú a la teoria de la conspiració... No estic entenent res, tio. Cosas de hombres. Sí, és quan fas espai, Quan fas espai, li fots, literalment. Cada cop que fas espai, pum. Pam, espai. I per què no passava abans? Perquè sempre tenim mode estudi, que és el bo, mode estudi. Ens agrada el mode estudi, la resta no ens interessa. No, però passaria el mateix. No. Sí, torna aquí. Però ara perquè estàs a dins, no? O què? Si faig així i faig així, torna. Bueno, clar, si fas 2.000 cops, sí. No, 2.000 no, 2. Això no passava abans, Posa. Això no passava abans. No hem tocat res, en teoria. Bueno, és igual. Sí, algú s'ha d'haver tocat. Teoria de la conspiració. Aquí vista clarament. I llavors, fem una cosa mentre... Aviam, digues. No, posa-la, ja directament, ja està. No. No, perquè anava a dir, vaig al lavabo, però mentre la poses, però total, pel que queda ja... Bueno, doncs aquest vídeo és una animalada, que per cert, la setmana passada vam veure un vídeo que qui no l'hagi vist és increïble. Suposo que l'hem compartit aquesta setmana, no en el post? O no ho vam fer aquesta setmana, això, Pau? Crec que no. Doncs ho farem. I aquí ja no torna a haver-hi càmera, però, bueno, mirem el vídeo. Perquè algú ens està fent els jajas. Mirem el vídeo, li dono el play, em dieu si s'escolta o no s'escolta, i comencem. Si qui no l'hagi vist, jo recomano que us els mireu tots, aquests capítols. Hola, soy Ferran y estoy aquí para deciros que somos corderos camino del matadero. ¿Ya está? ¿Lo han conseguido? Por fin nos han permitido. El coronavirus era una cortina de humo para introducir el 5G.
De ahí, nuevo orden mundial, mundo marioneta. Los que mandan, ahora mandan. Es que va súper lento, o sea, no puede ser que tarde media hora en cargarse. Estoy llamando ahora al servicio técnico porque me va fatal. ¿Quién mueve los hilos? El pupiritero. No lo digo bien para que no me pille. Sé perfectamente que lo hacéis para boicotearme porque conozco la verdad, sé perfectamente que se está cociendo, pero joder, estoy intentando ver la serie Merlí y vete a otro lado. Hombre, ¿cómo empiezas a hacer? Joder. El nuevo saludo por el codo, ¿no? Que es donde está el hueso de la música. ¿Quién más hace música? Miguel Bosé. Miguel Bosé, no n'hem parlat del Miguel Bosé. Connecting the dots. Hòstia. Es veu que no sabia gens bé, però bueno. Connecting the dots, tu. Hòstia. A ver, yo he apagado el ordenador, lo he encendido. Es que he llamado otras veces. Algo pasa que no es por mi culpa. Fíjate, por ejemplo, cómo se ríe la gente en el WhatsApp. Jejejejeje. 5Gs. Bueno, avui, Pau, jo faria això. Aquest vídeo ja us el passarem, perquè us el mireu, perquè realment val molt la pena. Va tallat, va malament, no entenem per què, però, bueno, què? Algú més a afegir o xapem ja això? Jo l'únic que vull dir és que podem plantejar-nos que hi ha alguna conspiració aquí darrere d'aquest OBS que no vol treballar avui i que em sap una mica greu, després de 2 dies de quasi moà, que passi això, però vaja, coses que passen tu, coses del Twitch. El puto Twitch, que, bueno, jo no sé perquè hi ha dies que va bé i hi ha dies que va malament. No, és una cosa que no aconseguim entendre, però bueno, ara, molta il·lusió, com sempre, jo m'ho he passat igual de bé, i a mi realment que vagi tallat o que no vagi tallat, greu me'n sap. Home, una mica sí, perquè la gent que està veient no pot veure, no? O què? Bueno. Mira, jo foto aquesta pantalla, el Pau va pixar, jo vaig a per un piti i comentem què tal us ha semblat el programa d'avui. No, Pau, et sembla? Farem un clisqui-clisqui, aleshores ens despedim bé, els diem adeu a tothom, diem adeu al vídeo del YouTube, no? Diem, cuidado, cuidado perquè... Like i campanita, anaves a dir. Tinc una proposta de despedida. Aviam, digue'm. Vale? Fot-li. Que crec que serà molt divertida perquè ara encara és fàcil, però quan portem més programes haurà d'estar apuntat i serà una despedida bastant llarga, I la despedida és: moltes gràcies per veure'ns, arquitectes, modistes i conspiranoics. Fins aquí el programa d'avui. Esperem que la setmana que ve, a les 8 de la tarda, estigueu amb qui? Amb els de sempre, amb els listillos, amb els que us fan riure, amb els que us fan pensar, amb els que us donen tips per lligar. Per què més, Pau? No, home, sí, és el primer que dius, tio. Sembla aquí que no tinguem més idees per parlar. Per què més, Pau? Us donem, ja ho ha dit tot, us donem alegria, us donem felicitat, no us ho perdeu, sobretot, recordeu, poseu-vos-ho a les 8 en punt, la setmana que ve. I recordeu, si és el primer cop que ens veieu, ho podeu compartir, ho podeu fer conèixer, que no ens farà estar molt feliços i podrem seguir creixent setmana rere setmana, que ja veieu que hi ha setmanes que ens ocorrem més, hi ha setmanes que menys, però que en general tendim a avançar coses. Avui no es veu res, però hem posat llum, hem posat terra, que està bé, que no ens electrocutem ni que se'ns foti en l'aire res, i hem anat fent algunes coses més. I doncs fins la propera. Un petó, m'agrada molt la despedida. Vinga! Mua, mua!